Hola, aquest proper Sant Jordi, que segur que serà molt especial i molt estrany, us vull parlar d'un autor que també és molt especial. De fet, és Byung-Chul Han. És un senyor que és d'origen coreà, però que viu a Alemanya i que ara mateix és un dels filòsofs, que és un dels majors especialistes en Hegel, però també una de les persones que millor, a parer meu, ens dona claus i pistes de com funciona actualment la nostra societat. A banda d'aquests dos llibrets, en té més, alguns de més extensos, d'altres de més petitets, però a mi m'agraden especialment aquests que són més petits, perquè trobo que van molt al gra i es centren molt en el tema. Vull destacar també que els publica Herder i que està fent edicions en català. I això és una cosa que s'ha de destacar i posar en valor, ja que de no ficció no en tenim pas tanta. Per tant, si teniu curiositat per saber per què les coses funcionen com funcionen, aquí teniu una de les claus.